Jo el que vaig veure és una parada com un microbús. El que no tenia rodes, venia com un quixó. No estava aixafat ni tenia res, era totalment com un microbús. I tenia una boca central al mig d'uns 60-70 centímetres. I llavors tenia boquetes en el costat que devien tenir 15 centímetres de diàmetre. No s'entén mal, no. Perfecte. Tu, i jo lliurava, i vaig veure l'aparat aquest que venia, ja per jo, i se va posar en terra, allà en el tornell d'allà on jo era. I vaig dir, què és? Alerta que no vengui per jo. Tu, que quan va estar solat va obrir una porta en el costat, i va botar un home, i un va quedar damunt la porta. No va botar, va quedar en el borde, que diguéssim. I el que va fer aquell va ser fotre-se en terra, i va agafar un poquet de terra a dins un paper de plata o plàstic, no sé què era perquè era lluent, ja ho vaig veure en la nit, això eren d'haver les dues de la nit, i ho vaig veure en la llum del tractor. I el que va fer va ser posar un poquet de terra amb un llaurador, això de sembrar plantes, una cosa, sí, un llaurador, no era res plus, i se va posar dins la mà, dins aquell plàstic que duia, i se va mirar a l'altre, i l'altre va fer així, no sé què, i aquí el va tornar, va plegar els trastos, tu, se'n torna cap a dins la nave, tu, i això va ser el que jo vaig veure, no vaig veure res plus. I eren persones idèntiques a nosaltres, no? Això està ben clar. Tu, van venir a la banda d'aquí i se'n va anar cap a la banda d'allà.